Él era famoso. No soy un enemigo público. ¿Qué es, pues? Un benefactor público. Él era mortal. Déjame explicarte algo muy sencillo. Él era todo lo que Billy Bathgate quería ser. Creo que para aprender de verdad hay que ir directo a la cima. ¿Serías capaz de disparar a alguien a quemarropa? Dusty Hoffman, Billy Bathgate. De vegades, no tenir un equipament realment especial amb tancament centralitzat. Alçavidres elèctric. Ordinador de bord. Radiocasset extraïble. I direcció assistida et pot donar més d'una sorpresa. Nou Renault 19 Wing sèrie especial. Viu-lo al teu aire. Hola, sóc Bon, Pat Bon, la patata més divertida. Avui vull donar-te una gran sorpresa, fixa-t'hi bé. Ara sóc Ketchips, sí, Ketchips, la patata plena de ketchup. Supercruixents, superbones, Ketchips. Pat Bon, cada patata una idea. Digno. Les estrelles et són favorables. Ara tens el nou Citroën AX Signo des de 940.000 pessetes. Abans de comprar-te un cotxe, consulta l'horòscop. És el teu signe. Nou Citroën AX Signo des de 940.000 pessetes. El teu signe és genial. Totes les comunitats autònomes, excepte les Canàries, han arribat aquesta nit a un principi d'acord amb el Ministeri d'Economia sobre el nou sistema de finançament, que estarà en vigor fins al 1996. El conseller d'Economia de la Generalitat ha declarat en sortir de la reunió que havia aconseguit garanties del govern central perquè la Generalitat pugui gestionar el 15% de l'impost sobre la renda. Aquesta serà una de les informacions destacades del Telenotícies nit d'avui. El ministre britànic per a Irlanda del Nord, Peter Brook, ha presentat la dimissió arran de les crítiques que ha rebut per haver cantat en un programa de televisió poques hores després de la mort de 7 persones divendres en un atemptat a l'Ulster. L'actitud del ministre, qualificada de frívola per la classe política irlandesa, ha aixecat una forta polèmica. Tot i això, la dimissió no ha estat acceptada pel primer ministre britànic. La Junta Directiva de l'Espanyol ha ajornat fins demà a fer públic el nom del futur entrenador de l'equip. Tot i que ja ha pres una decisió, els directius espanyolistes han anunciat que no diran avui qui és el substitut de Jaume Sabater. Els aficionats blanc i blaus s'hauran d'esperar per saber si serà Clemente o Magoregui qui s'asseurà definitivament a la banqueta de Sarrià. Aquestes i altres informacions en el Telenotícies nit, després de la pel·lícula Rocky. Té vostè confiança en els metges? Quan està malalt, vostè va al metge tranquil? El metge se l'escolta? Està convençut que fa tot el que està a les seves mans perquè vostè es recuperi? Si vostè contestaria afirmativament aquestes preguntes, truqui al telèfon del sí. Si vostè creu que és viu perquè els metges li han salvat la vida, digui'ns-ho. Necessitem el seu testimoni. Si, contràriament, vostè pateix quan s'ha de posar en mans de metges, se sent desenganyat del tracte humà que li tenen, pensa que la medicina és cada vegada més un negoci i ha vist o ha patit equivocacions greus per negligència, truqui al telèfon del no. La confiança en els metges en parlarem, com sempre, en directe a La Vida en un xic. Té vostè confiança en els metges?